Amb els berenars a la sortida de les escoles es van recol·lectar 1.800 euros que seran enviats cap a Haití. A aquesta quantitat s'hi han afegit els diners que ha donat gent anònima, fent elevar la xifra fins a 2.056,85 €. El concert musical es sumava també a aquesta ajuda solidària. L'agrupació coral cardedeuenca va iniciar el concert seguida del duolit. Un guitarra i una veu van saber posar el toc més dolç i emotiu al concert. La cantant va acabar el seu repertori amb un Ave Maria esplèndid que va dedicar a totes les víctimes d'Haití. Finalment van sortir a l'escenari el cor gospel de Sabadell, canviant totalment amb l'estil de música anterior. Amb l'aportació de les 160 persones assistents al concert, es podran enviar cap a Haití 1.700 euros més. En total, 3.800 euros que la parròquia ha aconseguit reunir per ajudar els damnificats pel terratrèmol d'Haití a través de Càritas Internacional. L'aportació s'invertirà en aliments, aigua potable, roba d'abric, tendes de campanya i un llarg etcètera com a petita gran ajuda.